Jo no vull ser exemple de res. Jo només vull fer el meu ofici que tant estimo i fer-lo tan bé com sigui possible. Procuro que la gent, en tot allò que faig, pugui veure aquesta passió, que la puguin percebre en la mirada, en el to de la meva veu, en la meva gesticulació. Només espero que la gent pugui sentir això que jo sento, que les persones que tinc al meu voltant puguin compartir aquesta sensació. Jo només sóc algú que intenta ser un bon amic dels seus amics, que sap que quan deixi enrere aquesta obsessió per la feina tornarà a recuperar el que és important. Només espero ser un bon fill als meus pares. Tots junts puguem gaudir d'aquest meravellós espectacle que és la vida, amb l'únic objectiu de no fer mal, ni fer-nos mal. I si algú cau, poder ser-hi. Està allà per ajudar-lo a aixecar-se. Espero comportar-me el millor que sàpiga, el millor que pugui. I no oblideu mai, si ens llevem ben d'hora, ben d'hora. Si no busquem retrets ni excuses, si ens posem a treballar de veritat, som un país imparable. Bany, posem els detinguts aquí? Sí, posa'ls a dintre la cel·la i fem el papeleo. Perfecte. Se li implica el delicte de robatori de vehicle i, bueno, hi ha altres coses, però aplicarem només aquest, ja que és el més greu, cap més. És una multa de $3.000 i 15 mesos de presó, però els 15 mesos els rebaixarem a 2 mesos, ja que tot el temps que hem estat a l'hospital i tot això, d'acord? Sí, no És podràs. espectacular, eh? Explica'm, soc tot orelles. Mira, ens ha saltat un robatori de vehicle a Sandy. Vale? Hem anat allà, just quan arribàvem al lloc on s'ha produït el robatori. Hem vist el cotxe que sortia d'allà, l'hem perseguit bastant rato, i quan el tio ha vist que no es podia escapar, doncs ha decidit anar al llac i agafar un bot per tirar-se a l'aigua. Vale? Hòstia. Però, com que el cotxe era molt gros, no ha agafat el bot, ha picat de cara i ha sortit volant. Però s'ha fet molt mal. I s'ha destruït el cotxe, bueno, i el tio... Sí, hem estat com molt rato a l'hospital, curant-li les ferides... Bueno, fins ara, que l'he tret jo d'allà. Com es deia el nano? Xavi Bar. Xavi Bar. A veure què diu el jefe. Una cosa, perdonin, però el codi final que l'Ajuntament no ens l'ha volgut donar. No sé si No, no està penjat allí a prop del No, el soro tauler no hi és, de l'avís? Vale, ho mirarem. Doncs parlarem amb els de l'Ajuntament i els direm que ho tornin a enviar o tornin a penjar a veure si us arriba. Vale, perfecte. Vale, si hi ha algun altre problema, jo us dono la meva targeta, per si m'heu de trucar. 3 noms, si em voleu deixar el telèfon, també per si passés alguna cosa i us hagués de contactar. Si us acosteu el meu mòbil al meu, em passeu el contacte. Jo em dic Tens Maria Vidal. No, però ara... Maria Vidal, i vostè? Jo, Sisplau. No et preocupis, però no tinc temps. Perfecte. Que... Uah, Ves al lavabo i queda't allà. Si et pilla un blancazo et portaré a l'hospital. però que necessito menjar el Ja, dia. però que no Té tinc. telèfon? No se l'ha descuidat. No tinc res de res. Potser li ha costat Vale, doncs me'n vaig a comprar. Ves ràpid. Són parella, amics... Bueno, espera, que vinc amb tu. Cuidao. Uf. Mare meva. Tira. No vull escalar aquesta situació. Li queia bronca. L'Ajuntament, que m'han dit que no s'ha publicat correctament, però ho tornarem a penjar. I la segona prova, que es tracta, que valorem les seves aptituds físiques, serà un circuit on vostè haurà de carregar un pes i sprintar durant uns metres. Per tant, li recomano que, si vostè fa de temps que, si no porta bé la cardio i això, que li foti fora al gimnàs abans del dia de la prova.
I l'última és un cas de simulació real que farem en un entorn controlat per veure vostè com es desenvolupa davant els reptes que es pugui enfrontar al dia a dia. Simplement són aquestes 3 proves i vostè ha de treure una puntuació i a partir d'això doncs, sabrem si pot estar amb nosaltres o no. Si era Genial. dilluns. M'ho anotaré, doncs. Moltes gràcies. Deixi'm vostè el telèfon de contacte i el seu nom aquí escrit. M'ho apuntaré i sobretot pensi que també tenim en compte el seu historial i ajuda a la comunitat, tot compta aquí. I ja està, doncs ens veurem dilluns, Nelson, si tot va bé. Ja ves, Nelson. Vale, moltes gràcies. Sap el que s'ha de repassar. Vagi bé, doncs. Que t'entra segur. Adéu. Adéu, adéu, adéu. Això me da l'última cullerada. Ai. Pari el vehicle aquí més endavant a la dreta, sisplau. Aquí no, giri a la dreta, a la dreta. Vinga, el teu temps de brillar. Tregui les putes claus del vehicle i tiri-les suaument per la finestra. Tregui les claus del vehicle i tiri-les suaument per la finestra. Últim avís. Tiri-les per la finestra, a poc, a poc. Tot seu, jefe. Vostè no sabrà pas el motiu pel qual l'hem aturat. M'ho podria fer una idea, crec. Que m'han donat aquest trasto i encara no sé molt bé com funciona i crec que anava una mica més ràpid del que tocava. Podem confirmar que l'hem vist saltant-se el semàfor d'aquell carrer. L'hem vist saltant-se el semàfor d'aquell carrer. Ostres, doncs això sí que no m'he fixat, perdona. Si em pot buscar els papers i la seva documentació, sisplau. Busca-li els papers i la documentació, sisplau. La sanció és de 400, però si vostè paga al moment és 200. La pot fer en efectiu o li fem una factura? Vostè em dirà. Factura mateix. Molt bé, senyor Francesc, li retorno la llicència de conduir i vostè pot continuar el seu dia tranquil·lament. Espero que no l'hagin de tornar a parar. Tingui un bon dia tranquil·lament i que no el tornem a parar. Vagi bé. Vagi bé. Ho he fet bé, jefe. I aquest cotxe és de policia o...? Sí, no ho veus aquí dalt? Sí, però ho dubtava una miqueta, però en realitat sí que ho veia. És de... segurament serà dels que es dediquin al tràfic de drogues. És un vehicle bastant incògnit per la zona. Perfecte. Aquesta gent han d'anar amb... I a sobre té capacitats de remolcar. Ostres. Si haguéssim de portar algun remolc o alguna cosa. Amazing. Sí, és un bon catxarro. Encara no en tenim cap. Aquest deu ser d'algun altre del departament de Sandy, de baix. Aquests Però del bueno. sur sempre ens venen aquí a rastrejar per la cara els seus vehicles. I que tenen dones millors i cases millors allà. Amb vistes millors i amb unes teles millors i uns sofàs més grans que els nostres. I després pugen aquí els caps de setmana a riure'ns de nosaltres i se'n tornen cap allà a la seva merda de vida amb formigó i ciment per tot arreu. Bueno, estan anant a 120, No tinc el radar, jefe, posat. Jo sí, Podem aturar, si vols. I a més sense casc. Bueno, aquest el deixo a tu, Caballero. Tregui les claus del vehicle. Tira les claus al terra. Aixequis. Aixeca't la samarreta. Deixa'ns veure l'ombligo. No faci moviments estranys. T'estàs passant una mica, no, també? Bueno, és per veure aquests moteros. Vale. Perfecte. Posi-se-la de nou. A veure que no tenia cap arma, jefe. Llicència Perdó, de conduir, sisplau. Ara li dono. Ara mateix.
miri. D'acord, caballero. La moto seva? Òbviament, Porta els papers de la moto? efectivament. Tu saps que pel Codi Penal no està permès la circulació de vehicles sense la matrícula visible. Ostres, havia oblidat de tant de temps que no ficava una multa d'algú que no portava una matrícula. On s'has vist? Exacte. Per això ell no sap la matrícula, perquè el cotxe em sembla que no es pot ni matricular. La pregunta és qui li ha venut. Caballero, haurà de Digues. fer això que diu el cap, d'acord? Vagi al mecànic que li posin una matrícula com Déu mana, perquè si no tindrà un problema. Li deixarem això com un petit warning. I d'acord, no es torni a saltar un semàfor ni una senyal de stop. Pensa que hi ha altra gent aquí, com nens petits que surten de l'escola a aquestes hores i els pot atropellar i arruïnar una família. Què fan? Hòstia, el susto. Aparteu, yonquis! Bona tarda. Vigili per la carretera, caballero. Sí, no, ojo, que estem aquí treballant, senyor. Tingui un bon dia i cuidi aquesta panxa. Vagi bé, caballero. Escolti'm una cosa, senyor gent. Digui'm. Que jo vull rebaixar la meva panxolina i jo tinc molt bones facultats realment quan estic en forma i m'agradaria treballar pel cos policial i no sé si hi ha vacants obertes. Sí, pues per començar, per tindre menys panxolina, jo li recomanaria evitar els croissants i aquestes coses, no? Sí, estic a dieta des de fa un mes. Sobretot anar al gimnàs. Vale, ja aniré al gimnàs. Vas on no? No, però... Dos carrers aquí, tot recte més endalt, a mà esquerra. Dos carrers aquí dalt a l'esquerra, caballero. Vale, niga, què és lo que... Ja està, vostè estudiï i... De fet, dilluns hi ha unes oposicions, però no sé si es podrà primar i estudiar tant en 3 dies. Estudiar sí, a primar-me no, però bé, corro un autèntic niga. Ja ho diuen, vostè no li faci cas als vídeos que li surtin als shorts o a l'Instagram Reels, que això del canvi físic pot tardar inclús anys. O sigui, vostè no es decepcioni si el progrés és lent. Bueno, jo miro vídeos de Llados, o sigui, segur que m'acabo ficant fit com Llados. Exacte, ha de fer molts burpees i ja ho tindria, senyor. Exacte, molts burpees i ja ho tindria, senyor. I Mewing, mira Mewing. Has de fer una mica de lux maxing i ja ho tindries. Que lo que niga. Però aquí res de body shaming, ¿vale? Vale. Mòbil ja no tens el mòbil? No, però és que el portava a sobre. Me l'ha robat el fill de puta del carreró. Que cabrón. Qui te l'ha robat, dius? Un niga que hi ha a la tenda d'aquí baix. Que cabrón. Ha començat a tocar i jo pensava que volia robar. És que a la nostra ciutat tenim un problema amb un grup de joves. Hòstia, puto niga. Caballero, pensa que... Pickpockets are always looking out for your belongings. Please, pay attention of your things. Últimament el turisme està a tope, hi ha uns quants pickpockets, eh? Que fill de puta el niga. Bones. Una cosa, està a la ràdio. Bones. Al canal 1. Canal 1, sí, correcte. Vale, perfecte. Tot bé per aquí? Sí, estava coneixent el nou company. Sí, com es diu? Manuel Belfogosa. Disculpi, pot parlar-me una mica més alt, que amb la finestra el sento fluixet. Manuel Belfogosa, sent? El sent perfecte, ara. Un plaer, senyor Manel. Manuel. Com es diu? Manial. Clarence. Clarence Mason. Clarence Mason. Li puc tornar a repetir, no es preocupi. Clarence Mason. Clara Mason? Clarence Mason. Vale, molt bé. Com era? Clarence, crec. I Mason de cognom. Ah, sí. Fàcil. Un plaer, senyor Manel. Qualsevol cosa avisi'ns per ràdio. Manuel, perdoni, disculpi. Cap problema. Nom exòtic. Vaig a tenir malfactors. Vagi amb compte, Ben Qualsevol malfactor pot ser l'últim malfactor.
O el primer, qui sap? Hauria de ser el primer, perquè vaig subir. Ha començat avui Sí, el seu vaig primer subir, dia? El primer i l'últim... Ostres. Una mica laboral. És car fresca, això, company. Ja deia jo, que vens del sur. Sí, vinc del sud. Ah, aquests pixapins de la ciutat. Bueno, vés amb compte i qualsevol cosa, ja saps, el botó aquest que tenim a l'armilla, eh? Un plaer. Un plaer. Vinga, Alguna novetat? mare meva, Alguna novetat així interessant? No. Tu? Algo, sí, vine. Aquest no l'havia vist mai, eh? Qui, el company? Sí. Jo tampoc, no sé. S'ha ficat allà al costat i li he dit, ei, tu qui ets? I m'ha dit, Manuel. Em sembla que el cap m'ho ha dit abans, potser ni me'n recordo. Pot ser. Bueno, vaig a patrullar pel nord, qualsevol cosa ens veiem per aquí. Vale, tens xaleco, tu? No, la veritat. Teniu un allà al cotxe? No, a mi m'ha donat un el jefe. Bueno, no el necessito. O potser... Esperem que sí. No esperem que, bueno, sí, però que no. Sí. No sé, qualsevol cosa em feu un call. Estaré per allà patrullant. Una cosa, passa'm el teu telèfon. No el tens, tio? Joder, sempre estàs perdent la puta targeta, tio. Te l'he donat 10.000 cops, joder. No, és que aquest mòbil te'l vaig robar tu. Baixa les mans, Mohamed, home, no passa res. Calma. No et preocupis. Doncs què hem de fer, Mohamed? Et sembla bé, això? No, però és que era l'única opció. Bernat Abat tindrà saber. Home, t'estem dient moltes opcions, ara. No sé si és que potser has escollit malament l'opció. Bueno, pot ser que l'hagi escollit malament. I ho tornaràs a fer o no? No ho tornaré a fer. Va, Què ara fem, nosaltres què hem de fer? Mohamed? Clar, què hem de fer nosaltres? Que ens ho digui el Mohamed. Què hem de fer? Hòstia, Bueno, jo crec que primer hauríeu de parlar amb aquella senyora que us ha xocat del cotxe. Mohamed, però de qui ha sigut la culpa que xocàs aquella senyora amb el nostre cotxe? Perdona. Ha sigut perquè el teu cotxe està interferint en una operació policial i t'estan demanant que responguis! Jo crec que... no sé el que hauríeu de fer amb mi. no ho saps? El que vosaltres veieu més convenient. Ai, pobre. Què fem, company? Aviam, Mohamed, saps les opcions que tens, no?, abans que robar un cotxe? Ara que m'ho dic vosaltres, sí. D'acord, Mohamed, que no torni a passar. Vale, aquest cotxe ens el quedem nosaltres i tu te'n vas a buscar una bici, tio. I tens unes bicis aquí, 2 carrers, a l'esquerra, que van perfectes. I així fas exercici i no contamines. S'ha caigut a terra. D'acord, moltíssimes gràcies. Vinga, Mohamed, que no t'haguem de tornar a veure perquè la següent, qui et ficarà les coses serà el meu company d'allà darrere, que ja l'has vist. Sí, millor que no. Vinga, Moltíssimes doncs. gràcies. Circuli! Bona tarda. Com va? Ai, què ha fet aquest jove? Una cosa, Oh, cotxe. quants som al cos policial? 6.000! 6.000, xèrif, ja en el cel! Però no ho sé exactament. Es troba bé, caballero?
La veritat és que estic molt estressat. He treballat molt i estic molt estressat ara mateix, i m'estic desmaiant i tot. Bueno, doncs vagi a casa, un jacuzzi i relaxis, home, relaxis. Aquí és el gimnàs, és que soc nou i venia a buscar el gimnàs. El meu company em sembla que sap exactament on és el gimnàs. Sí, Aquí, el tríptic... Cuidado, cap cuidado. aquí i a la dreta. Espera't un segon, compi, ara t'ajudo. Entra pel senyal, tio. Ara t'ajudaré un moment. Ja sap on està el gimnàs, caballero? Cap allà i a la dreta, d'acord? Cap allà i a la dreta. Vaig a poc a poc. Tingui un bon dia, vagi en compte. Sí, xau. Bona tarda. Bones. Baixa, fem petar la xarrada una estona. Com va? Bé. Recordes el teu nom? Que feia molt temps que no et veia, que has anat de vacances, no? Bernat. Vale, un plaer, Bernat. Ah, Bernat, això era. Jo sóc en Jordan. En Jordan i... Senyor gent. Circuli. Que no està aquí per fer fotos. Aquest està fent fotos? Ja em quedo per allà un rato a veure què passa. Pip, està chill, mola un dia chill, tranquis. Epa, quin susto que t'haguera donat, Què coi? Caballero, tot bé? Sí, però és que m'han avisat que hi ha un vehicle que vaig emportar i resulta que... Bueno. Ostres, tu! Aviam, deixa'm mirar si et puc ajudar d'alguna manera. I aquesta grua, doncs, no és que vagi molt bé. Vale, tio, que us explico el resum ràpid. El cavaller aquí de la grua ha de treure un cotxe que està aquí baix. El problema és que la porta està molt ben tancada. Necessito que l'obris. Vale, ara I la meva se m'ha trencat. He notat que està mig cap esquerra, més o menys. Mitja esquerra. Ja veia cotxe, tu? Sí, el ricachón l'ha deixat aquí tirat i truca el de la grua perquè li solucioni el problema, però clar, li envia una gorda que... Si no el cancelo, si em sortirà més cara a mi que... Perfecte, doncs sí, cancel·li l'ordre del client i digue-li que truqui a una altra empresa o ja el seu jefe s'encarrega. No. Nosaltres hem posat tota la nostra part. No, però vaig a buscar el bidó. Pues si em sortirà més cara a mi que I vingui què, el deixarem aquest cotxe aquí tirat? Bueno, ja vindrà algú altre a buscar-lo. La feina és la feina. A buscar després, tio. No, deixi que cancel·li el... Va. Adéu, merci. Tingui un bon dia i recordi que els xèrifs sempre estan per ajudar-lo. Adéu. Venim a buscar aquest cotxe d'aquí. Premo un vídeo que tinc les claus ja, jo. Que tinc les claus ja. Que venim a buscar tu mateix. No diguis baixanades, home. És broma, home. Aviseu qualsevol cosa, jo em quedaré per aquí fent un entrepà. Vinga. Dona'm un tros. Bandarrà, ja més endavant. Hòstia, calma. A la dreta giro? Aquesta dreta, no? Caballero, aparti, sisplau, aparti. Aparti. Bueno, és que veiem, permet la seva documentació. En sèrio, he intentat robar un cotxe allà. Ei, Mason. Digue'm. Què en sabem del company que hi ha a Sandy?
Serà dels altres companys que hem vist abans, no? No sé, perquè m'ha trucat el metge que si necessita assistència a un xèrif de Sandy i li he dit que no ho sabia. Aviam, deixa'm mirar. Això mateix. Siavi Clos. Vale. I el cotxe aquest és teu? No, me l'ha deixat un amic que he arribat nou a la ciutat. Sí? I, bueno, me l'ha deixat i ho té. Aviam on està l'altre, estan els d'allà. 900, què és el 900? Li diré a ell, 900. Aquí, Mason, per Bernat, pots anar a donar un cop d'ull a Sandy, que em sembla que el company està malament, no es troba malament. Aquí, Mason, per Bernat, em copies? Sí, de camí. Rebota. Però l'ha robat. Se l'ha deixat. Te l'ha deixat, però aquest home és el mateix que t'ha denunciat o és un amic teu? L'amo del vehicle és amic seu o no? Sí, és un amic que fa temps. Viu en aquest... Val. Bueno, doncs, bàsic. Això està clar, el primer és la vostra seguretat. No, doncs mira, aquest home, el teu amic, no sé com ho fa, però agafa cotxes robats. Llavors jo recomanaria que no s'untés gaire més amb ell, perquè el fica en problemes, val? Perquè jo aquest és el primer cop que em veig i te la puc deixar passar abans. Sí. Doncs abans d'agafar Casito, era com si passen 4 terroristes per costat, fins que no acabem de fer aquest rol. I se'm pot caure el pera, ara mateix jo et foto una multa i t'envio a presó. I he de fer-me un puto porro. I no volem això, no? És que sé que vaig a començar a liar-la, que sí. Hòstia, feia anys que no, bueno, parlàvem i això, però que no sabia que havia agafat aquest camí. Bueno, la gent a vegades es trastorna. Doncs mira, si li sembla, aquí, hauríem de passar-se a l'esquerra, cap allà a l'esquerra hi ha bicis. Pots alquilar una bici, molt barat, la veritat. Et fots a currar i realment en res et pots comprar el teu propi vehicle, que amb això no tindràs cap mena de problema. Doncs molt millor. Vale? Perquè aquest vehicle ara que estem portant nosaltres s'ha d'immobilitzar. Si és robat i tal. Doncs... Caballero, vagi per l'altra entrada, que aquesta està ocupada. Aquí a la dreta hi ha una entrada a la feina. Vagi en compte. Si me'l deixen, si no, no agafo el cotxe més. Estat de bicicleta ni res. No, les bicicletes allà són molt barates, no? Crec que ni en cobren, la veritat. Crec que és de l'Ajuntament. I realment en res, hi ha un concessionari ja que per $5.000 et compres un cotxe. Si us ho disculpi. No passa res, home, però que no es repeteixi. No. Vinga, gràcies. Que tingui un bon dia. Igualment, moltes gràcies. No fa mal. Agent, una cosa. Bona tarda, caballero. En què el podem ajudar? Bona tarda. Sí, dos coses. Hi ha un individu allà amb un bat de béisbol a les mans que no sé si té una cultura... És que estic fora de servei, si li sóc la veritat, però vaig a mirar. Alto! Al terra, he dit! Al terra! No es mogui, no s'aixequi! Tiri l'arma ara mateix! Tiri la puta arma ara mateix! Aixequi les mans! Ràpidament! No es mogui! No faci cap moviment estrany! Deixi el terra! Deixi el terra el puto bat ara mateix! No se m'apropi! No se m'apropi! Aixequi les mans i de rodilles! De genolls! Ahí! No es mogui! Però, escolta,
jo que sé, No es mogui! No es mogui, he dit! No es mogui! És perquè sóc marroquí, Així, vale. Què ha passat, company? Estava a punt d'anar a fer la pausa i un ciutadà m'ha dit que hi havia un home aquí fent cops de... No sé, que estava fent coses rares. Vaig ser arribat i estava aquell home amb un bat de béisbol a les mans i aquí justament on l'ha deixat al terra fent cops a l'aire. Si us podeu encarregar vosaltres, no sé, un warning o alguna cosa i retirar-li el bat de béisbol que està aquí al terra i registrar-lo ja de pas, perquè no sé si té alguna cosa més rara. Ha dit que no té casa o alguna cosa així, però no sé, segur que a algun lloc ha d'estar domiciliat. No sé si porta la documentació a sobre i crec que això és tot, compi Jordan. Ai, Genís, perdó, joder, que tinc el cap que ja li... No passa res, no passa res. Vale. Pues retiro el bat i li faig un escorcoll ràpid i ja veiem què faig amb ell. Perfecte. Merci, tio, Vaig a descansar i torno ràpid. Vinga. Hi ha un noi a comissaria demanant per opositar. Te'n pots encarregar amb això? Rebut. Vale, caballero. Si m'acompanya, vostè és el que volia opositar, d'acord? Sí, correcte. Ja, vinga per aquí un segon. D'acord, deixa'm veure aquí. Un moment, em dius el nom i les seves dades, sisplau, que les apunto ràpid. Sí. Josep Balcells. Senyor Manson, és possible que l'acompanyi... Un segon, caballero. Sí, tranquil. Procés d'oposicions a un recluta? Rebut, l'esperem aquí a comissaria de Paleto Vell. Sí. Vostè, senyor Balcells, no fumarà porros, oi? No, fumo cigarros, està. Però cigarros de riure o cigarros normal? Aquests. Aquests, vale. Sí, que volien apunyalar. D'acord, esperis un segon, caballero. Qui el volia apunyalar? Dos individus amb un cotxe deportiu vestits de goril·les m'han estempit amb la bici. A veure, espera, de quin bar ha sortit vostè? Com que goril·les conduint un cotxe? Bueno, senyors vestits de goril·la, home. Has begut alguna cosa? Ah, vale. Senyors amb un disfraz. Sí. D'acord. I quin disfraz? De goril·les? Sí, amb un deportiu negre. Però goril·les o goril·les? Joder, no sé, a veure, ho he vist ràpid, m'he vist una navalla i, bueno, t'han tret la navalla i... Però t'han parlat amb humà o t'han parlat amb goril·la? Coi, ens van parlat en català, a veure... Ah, bueno, clar, però... A veure, i dic que van estar disfressats, home, que no són goril·les, hòstia. Però quan els ha vist per última vegada? I quina direcció? Si està amb la volta a l'esquina aquesta que he vingut corrents d'aquí, tinc la bici ja, si no me l'han robat. Anirem a fer una volta, aviam què trobem, vale? Si trobem alguns goril·les, què li han robat, per cert? No m'han robat res, fotut el camp cagant llets. Vale, llavors... Tenien un ganivet de veritat o era de disfressa? No, una navalla afilada. No sé si l'altre portava una arma de foc. Una arma de foc? La navalla es doblava? Bueno, doncs si és una arma de foc, tampoc m'importa gaire, no sé. Alguna cosa o què? Però vostè... No ho sé, un tio treia una navalla i l'altre l'ha tret alguna de com ho diríem, del cinto, del cinturó. Però què ha tret? No ho sé, no ho he vist, he començat a córrer com un cabron. Vale. I t'han perseguit? M'han perseguit fins que he voltat la cantonada d'aquí i llavors he mirat pel rabillo de l'ojo i he vist que quan us veien a altres, he corregut cap a Iber que no us he vist a altres. I llavors han girat i han marxat. Doncs està segur, vostè, no tingui dubte. I com era el cotxe? No, estic completament segur. Era un benefactor, un deportiu benefactor. Quin color era? Negre. Quantes rodes tenia? 4. És important. Seria que era de cuir? També seria de cuir? Cuir negre. I quina ràdio sintonitzaven? Miri, jo fins aquí, saps? O sigui... No es preocupi que no pararem fins a trobar dos goril·les dintre disfressats d'humans dintre un cotxe benefactor i tapissat. Ara ens posem en marxa, cavaller. I si els trobem, serà una prioritat. els hi caurà tota la justícia i el pes de la llei. Anem, copi. Goril·les conduint un cotxe.
No ho sé, m'ha fot un cancall de caldeu. Bueno, un dia més, aviam. Aquest tio està flipant. Sí. Diu que ha vist goril·les. No merda. Ostres, però... Què ha passat? Tenim aquí una ambulància i uns companys ja, vale. Doncs podríem haver anat a l'hospital, ara que penso. Deixa'ns mirar, aviam que si necessiten la nostra ajuda i si no anem a l'hospital. Tot bé, compis? Sí, un petit accident de trànsit. Rebut. Anem cap a l'hospital, que potser ens necessiten. Ficar-s'hi. Avisa per ràdio que anem allà. Bueno, estan és el reunits. 4x4? Sí, li acaben de robar. O era aquesta senyora Fac. Espera, t'ho dic. 4x4 té pinta, que em sembla que Va està en contradirecció. Xela. Sí, és el 4x4. Avisa per ràdio que estem en persecució, ni que sigui, o així. El deixem fer. Ja fins on ens porta. Sí, jo el que he detingut primer tot el rato ha estat així. Fem una cosa, l'animes tu i jo li dic que pari, i tu li dius sigue, i jo, hòstia. Oh, cuidado. Mira, un company aquí. Ja sé. Si no treguis les armes que encara es confondrà el company. Li diré que tira una mica endavant, vale? Hòstia! Què és això, tio? Està darrere nostra? Sí, mira. Què cony és això? No saps aquí on fa espina que és? Està a davant, Sí, però és que ja no sé què està passant, saps? Això és algú que la ment li va rara. Sí. I li fa una pinta que... Hòstia, puta radar, que ben susto m'ha fotut. Un borratxo. Una miqueta, Que unitat 00, estem en persecució, un advocat, possiblement un home borratxo. He parlat per la ràdio o no se m'ha sentit? Sí. Hòstia, què és això? Que susto, tío. Que susto, me dio. Espera, que a ver si se'n va. És un nacional, tio. Sí. Bueno. Caballero, em sent? Caballero! Hi ha algú dintre el cotxe? Sí. Caballero! Pagui el motor del vehicle. Caballero, avanci 100 metres i aparqui a la dreta, d'acord? Que aquest lloc no m'agrada. Joder, o sigui, no em contesta, però em sent el cabron. Bueno, me sirve. Una mica més endavant, potser. Caballero! Tiri 50 metres endavant. No, però cap a la muntanya no! Cago en Déu. Hòstia puta, està borratxíssim, El motor del cotxe crec que ja... Està a punt de parar-se, aquest cotxe. Caballero, tregui les putes claus del cotxe i tiri-les per la finestra. Caballero, no ho repetiré. De mans en l'aire, caballero. Mans en l'aire. S'ha tret la màscara.
Suposo que ha tret les claus del Ara, cotxe. espera. De genolls, no s'apropi, de genolls, no s'apropi. De genolls i es quedi quiet. Giris. No es mogui. Vigili, caballero. Ah, merda. Teniu suport per la persecució de l'home borratxo? Creus que necessitem suport? Sí. Afirmatiu. Envieu una ambulància si podeu també. Hòstia, sí. Espera, que el trec. Ui, disculpa, estàs bé? Vale. Ara mateix no hi ha cap de servei, haurà de vindre algun de pràctiques. Aquí, Mason, el subjecte en fuga acaben d'atropellar i el portarem a l'hospital el més aviat possible. No necessitem reforços. El porteu vosaltres o pel de pràctiques? Afirmatiu, el portem nosaltres. Una pregunta, m'ha arribat un e-mail que diu que hi ha una factura denegada? Sí, algú que ha posat una multa no l'ha pagat, un tal Guillem Puig. Ha sigut el goril·la. Si no arriba a camisetes, per exemple... Ah, sí, també ha vingut un tal Alfons Grau demanant per... Hòstia, és veritat. Oye, tothom vol parlar amb jo, també podeu parlar vosaltres, Vostè, Cap, és l'home més important de comissaria. És més, no hi hauria d'haver alcalde. Això ha de ser un estat policial. Ah, si voleu, ara que hi ha poca feina, us puc ensenyar la zona on farem les proves. Ah, sí, ens agradaria saber... I també... Digue-li tu, Manu, digue-li tu. Digue'm. Manu, digue-li. El que m'has dit abans de que ells porten un xaleco molt guapo i nosaltres no. I que els meus pezons a vegades tenen fred i un xaleco d'aquells segur que... Disculpi, pezons, com has dit que es deia? Abans m'has dit en català. Mugroneres. Mugroneres, exacte. Bueno, digue-li. Vostès porten aquí l'armilla que és tot xulo, saps? Però que tampoc... Clar, tampoc una armilla com aquesta tampoc cal nosaltres, però potser una més petita. Què patiu, per la vostra seguretat? No, però com ha dit el company, les mugroneres. Que tenen fred. Doncs acompanyeu-me dins. Acompanya'l, ja et segueixo. A la fila. Què necessites? Una armilla, no? Res més. Sí, i una pistola. Tots teniu pistola? Negatiu. Pistola. No en teniu, segur? Segur, jo el que tinc és un tasser. Tasser. Ah, però hi ha algú que tingui pistola? Xxt, calla, sí, tu digues que sí. No us toca la pistola, senyors. De fet, tots teniu tassa? Sí, senyor, sí. A veure, senyors. Segons el manual, què hauríeu de tindre a sobre? Estigueu atents. A veure, teniu tots una ràdio? Sí, cafè. Afirmatiu. Tots teniu una porra? Afirmatiu. Tots teniu una llanterna? Sí, jefe. Falta algú més? Només una llanterna, no? Marxant. Una llanterna, Eres tu, no, Manuel, que necessites? Sí, cafè. Gràcies, jefe. Bona sort d'accident, la veritat. Aviam que ja està. Un tas el teniu tots? Sí, jefe. Sí, jefe. Unes manilles el teniu tots? Sí, jefe. Sí, el jefe. No, jefe. En tens aquí a l'inventari just davant teu, Manuel. Aquí davant està. No n'hi ha cap a dins. A veure, ho miro. Una càmera corporal? No n'hi ha? Vale. La càmera corporal sí que en tinc. Sí, jefe. A ver. Te lo dejo aquí, si no. Gràcies, jefe.
Servit, següent el de la fila. Què necessites? Xaleco? Serà trencar l'anterior? Està quasi bé i no puc recuperar-lo. Motiu de la trencadissa? Diversos accidents de cotxe. A veure, espera, que trec el llibretet de moment. Digues que era de segona mà. No, perquè me l'ha donat ell. Has tingut algun problema amb la qualitat o alguna cosa així? No, tot perfecte. Ha anat bé, no? És de bona qualitat. Sí. Alguna cosa més? No. Doncs Pistola no. Pistola, espereu a que torni al final de la fila i m'ho penso. Següent. Clarence Mason! A les seves ordres, sergent. Cap. Què necessita? Necessito servir al meu país. Necessito protegir-los. I necessito que els criminals acabin a la presó o fora de la nostra illa. Quines eines necessites? Les meves mans. Llavors no necessites res? Espera, sí, què era? Sí, un xaleco, per si de cas, perquè a vegades els dolents tenen sort i... Una pistola! Torno al final de la fila, Aviam el xaleco, a veure si em va bé. El xaleco, a veure com us queda. Sí, jefe. Plego per així en horitzontal. Es que, jefe, así como... Sí, perfecta. Oh, sí, perfecta. A veure, vaig a mirar. Qui ha estat més hores treballant avui per aquí? Allò està trencat, jefe. Allò no sap comptar. Els de l'oficina. Jordan Johnson? No. Present. Qui més hi ha aquí? Nelson Porter, no em sona? Sí. Bueno, m'és igual, a veure... D'acord, pugeu al pis de dalt. Anem al despatx. Senyor, sí, senyor. Pregunta-li lo de l'aigua ara pel despatx, sisplau. Sí. Si veus que em desmaio, digues que és l'emoció, vale? A l'últim tanca la porta, Perquè has vist el meu registre. Tranquil, no passa. Agafeu ocellet. Si el que no tingui, agafi allí al fons, que hi ha algunes de desplegables. Aquesta és per vostè, disculpi. Que aquesta està reservada. Us agradaria portar un barret com aquest? Usted li queda molt bé, jefe. I què ens vols dir amb això, Cap? Que no ho acabo d'entendre. Estic meditant. A vegades les coses passen tan ràpid que són les emocions que corren per la sang i les venes. Que no sé si és massa aviat per donar-vos el permís per anar amb la gorra. Vale, us faré una pregunta a cadascú. Qui me la contesti bé, puja al rang d'oficial. Qui no, es queda com està. Hòstia puta. Ho trobo injust, Cap. Jo proposo amb el Benedicte, els meus companys. Proposo una altra opció. Una pregunta per als tres, perquè som un equip i hem de ser tots un. Poso
una pregunta per als tres, i els tres com a equip te la respondrem. I... Responguem a la vegada. I si... Voleu jugar els tres tot o res? Exacte. Sea bon jefe, cuando ustedes, pues... Bueno, aquí va la pregunta. Com es diu el carrer que va des de la gasolinera des l'home rabiós a dalt i passa per tot el voltant de Paleto Vell, no la de la platja, sinó la que fa el tom, no? La que passa per aquí comissaria i arriba fins a la gasolinera. Nom del carrer. A la què? Hem de respondre tots a la vegada. Oye, pero espera, deixa'm pensar, quin carrer de los tres? Una... Quin carrer de los tres? Que no m'ha quedat clar. Espera. A veure, que no us ha quedat clar, ho farem més fàcil. El carrer de l'Ajuntament, digue'm el nom del carrer de l'Ajuntament. Vale. 3, 2, 1. Pirite Avenue... Pirite Avenue... Pirite Avenue... Pirite Avenue... Pirite Avenue... Pirite Avenue... Pirite amb Y i Avenue. Ho tornaré a preguntar. Ho he dit decidits. Vale, 3. Hòstia puta. Ara no sé si canvia o no. 2, 1... Pirite Avenue... Pirite Avenue... Pirite... Sprite Avenue quasi, però no. Espera. O Dolors... Esteu segurs? Espera. Reunió d'aquí. Sou del poble? A ver. Tu, jo no tinc ni idea. A ver, o és Pirite Avenue o és Duluth Avenue. A ver, està davant del motel, veritat? L'Ajuntament? Sí. És Pirite Avenue, llavors, tio, ja ho feien bé, me cago en la puta. Però no miris el mapa! Pirite És Avenue. igual, que no surten els carrers. Home. Ah, vale, Pirite Avenue. És com Sprite, però sense la S, tio. Pirite. No sé com es pronuncia, tío, ni puta idea. Pirite Avenue. Sí. Que dèiem en Pirite Avenue? Sí, tío, no és culpa meva, si no, és culpa de... No, si no ho és... Si no és culpa teva, totalment. Ai, hijos de puta. Vinga, va. Vinga, companys, a la de 3. 1, 2 i 3. Pirite Avenue. És correcte. Però, com que veig que heu agafat el comodín que no ho havia dit de fer reunió d'equip, us he de fer una segona pregunta. Una pregunta per cada membre de l'equip, però la podeu contestar amb els tres. Com es diu l'únic motel que hi ha aquí a Palet? L'únic què? A l'hotel? Hi ha un motel. Al Patel? Just davant de l'Ajuntament. Pastel? Com es diu? Heu de fer una reunió o ja la sabeu? Sí, reunió Reunió d'equip, som un equip. A veure, es diu Dream, em sembla? Dream, veritat? Dreamview? Dreamview. Què? No, és Dreamview, tio, no em fem perdre temps, tio, que ho he vist, ja ho passava, que m'hi vaig estar vivint un temps. Espera, ha dit el motel de davant de l'Ajuntament o quin motel ha dit? Sí, el de davant de l'Ajuntament. Vale, espera, que no sé, que ho haurem de fer els tres alhora, que se ens tornarà a dir que no. El motel de tota la vida. Sí, clar. Dreamview, Vista Sueño, com se llame. Sí. Vale, com no sigui aquest, me cago en Déu. Quan vulgui, jefe. Esteu segurs que ja sabeu la resposta? Sí, clar, sempre estem segurs per lluitar. Doncs digueu-me. 2, 3... Dreamview! Correcte, és correcte. Vale, molt bé, 2 de 3. La última, perfecte. Ja està o no? Us queda una al 103 i que necessiteu reunions d'equip, que us vaig treballant com a equip, una tercera per veure com va això. Podem amb tot, quarta, cinquena, sisena, però tercera està bé. No.
Quin tema us agradaria? Carrers, ubicacions... Carrers estava bé, jo crec. Sí? Estàs segur? Segur? Bueno, a veure, però, clar, carrers de tota la vida del poble antic de Paleto, el més originari. No us deixaré de triar. M'heu de dir què volen dir les sigles Hòstia puta. BCSD. Pot tornar a repetir, jefe? Ha dit CBD. B alta, C de casa, S de Saragossa i D de Dinamarca. BCSD. Què vol dir això aquí, Paleto, senyors? Tio, però lo de... Tio, no cal fer reunió. Pensa en lo de... Com es diu? Saps lo típic de la poli? Potser saps? si mireu una mica per la finestra... Mira el cotxe i... Ah, jo crec que ja ho sé, Claro, tio. ¿Estàs preparat? Sí. Tu saps, Jordan? Sí, vale. Jo crec que sí. Parlo només amb un, no cal fer reunió completa d'equip. Mira, Manuel, per si de cas. Escolta'm, la BCDC de tota la vida vol dir Blaine County Sheriff Department. Però no cridis molt. No, Sabadell, no. Podeu ja? 3, 2, 1, ja. Blaine County Sheriff Department. Efectivament, senyors, des del lloc on treballeu, enhorabona. Home, el comtat de Blaine de tota la vida. Hem de baixar a la comissaria del sur algun dia, a veure si... Diuen que tenen un terra magnífic. Pensava que no ho passaríeu, tan Romeo Russo. Ah, home, no, pensava que seria... Més preguntes, jefe, més preguntes. En voleu més, ja? No, però bueno, crec que tinc molta set, aviam. Com vegi, jefe, com vegi. No, que no ho vegi. A mi ja m'ha estat bé, Menys heu fet memòria, que és l'important, no? Perquè tants anys aquí ja no sabíeu ni on entrava a treballar, no? Sí, aquests que venen de sur, entre cometes, Què passa amb el que venim de sur? Ja estem una vegada o què passa? Apa, senyors, a recollir el nou vestuari. Ostres, que tenim nou vestuari. És un orgull servir la meva nació, cap, i la defensaré. Costi la vida dels meus companys, sobretot del de la dreta o la meva. D'acord? Defensaré aquesta placa. Fins als dies de la meva mort o jubilació, per suposat. Anticipada, si pot ser, jefe, algun dia, ja saps. Sí, jo també, jefe. El que ha dit aquest. Nois, ja ho podreu celebrar, ja. Aneu a provar-vos l'uniforme, que si us fa bé. Ai, merda. Aparta, no em tornis a tirar. Ja, toma. No tengo tiempo pa' mierda que me baje nota. Cuando yo pierdo aprendo, pa' mí eso no es derrota. Si tu novio te falló, que se muera ese idiota. Tú buscaste otro cabrón y el que se busque otra. Yo antes estaba pa' ti, pero nada de eso importa. Vivo la vida feliz, porque la vida es corta. Es la vida en los años, no en los años de vida. Mata lo que hace daño, los dejo malo arriba. Toda la vibra, vive tu vida, que a mí me va cabrón. Indicado sativa, estoy arriba, siempre que prendo un blog. Que a mí me va cabrón. Siempre que prendo un blog.